Avui el ple del Consell de Mallorca ha condemnat el brutal atac de l'exèrcit i la policia marroquines en el campament de protestes Sarawí. També ha donat llum verda a un pla especial amb el qual els ajuntaments es repartiran 9 milions d'euros per pagar a proveïdors. Tots els partits han estat d'acord en incrementar les ajudes als consistoris abans que acabi l'any. Govern i oposició s'han felicitat per l'esforç i el resultat. Jo crec que avui aquesta ajuda que podem fer en els ajuntaments són una demostració de que quan hi ha consens entre les forces polítiques, les administracions i els ciutadans surten clarament beneficiats. Hem estat capaços de posar-nos d'acord en ficar dos mesos al mig per pagar la gent que li devien o li deuran, i sense estridències, sinó amb molta normalitat. El Consell de Mallorca ha donat el vistiplau definitiu al Pla Especial d'Ajudes. La inversió és de 9 milions d'euros i se'n beneficiaran tots els consistoris excepte Palma. La subvenció oscil·la entre els 155.000 i els 190.000 euros, depenent dels habitants del municipi. Així, Inca i Manacor rebran el màxim i pobles com Ariany el mínim. L'objectiu és ajudar-los a pagar les factures que tenen pendents amb proveïdors compreses entre els mesos de gener i novembre. En un primer pagament es farà efectiu el 70% de l'import i el 30% restant es donarà als consistoris quan presentin les factures. El termini per fer arribar aquests comprovants és el 3 de desembre.